impressionants. Les pluges han arribat avui amb força a Menorca, fet que ha provocat diversos incidents. El més greu, en un conjunt d'apartaments a la platja de Sant Bou que han hagut de ser desallotjats. Bernat Solà, bon vespre. Quina és la situació en aquests moments? Bon vespre. L'apart hotel Arena Sant Bou cerca a hores d'ara allotjament extern per desenes dels seus clients. Cap a les 3 del capvespre, el mur de contenció que tinc al meu darrere ha cedit un poc per culpa de la pluja i gran part de la vorera s'ha aixecat. Davant del perill que la paret caigués cap a dins dels apartaments, la propietat ha decidit tancar 25 apartaments i reallotjar-ne els ocupants, tots ells de nacionalitat italiana. Es calcula que són una vuitantena de persones afectades. Algunes d'elles, com dèiem, encara no saben on passaran la nit. A hores d'ara, uns operaris encara treballen per apuntalar la paret danyada d'uns 70 metres de longitud. I és que des d'aquí no es veu, però per dins, la propietat, la paret fa d'haver 4 metres d'alçada. Malgrat que comença a fer-se tard, i a les dues hores que portem aquí, no hem vist queixes dels turistes italians, que s'han pres amb força filosofia aquest contratemps en les seves vacances. Tot el dia aquí ja ha vingut policia, bomberos, i per part de la propietat ha vingut a la part tècnica i han decidit un poc assegurar tot el carrer i la part de dins de l'hotel perquè no hi hagi, no agreujar el perill per unes possibles properes pluges que hi puguin haver. El que ha passat, crec que per la pluja el mur de contenció no ha aguantat i ha caigut tot. S'ha trencat. Ara anem a veure què ens diuen per aquesta nit, si ens rellotgen a una altra habitació o no, no ho sé.